Espurnes d'arxiu. Els Olímpics de 1924. Fèlix de Pomés. Fèlix de Pomés i Soler, Barcelona 1889-1969, va ser futbolista, tirador d'esgrima, pintor, actor i director de cinema. Fill d'una família aristòcrata, va llicenciar-se en dret i va col·laborar a la premsa. El 1910 va començar la seva trajectòria futbolística a l'universitari. La va continuar al Casual, al Futbol Club Barcelona i a l'Espanyol, amb el qual va guanyar el Campionat de Catalunya, 1915. En deixar el futbol, va practicar l'esgrima al Casino Militar. Es va proclamar 7 vegades campió individual de Catalunya en floret, 4 en sabre, 2 en espasa i una d'Espanya en floret el 1925. Als Jocs de París de 1924 no va passar de la primera ronda en les competicions de floret i espasa. En floret per equips també va caure en primera ronda, davant de França, 12-4, i Hongria, 9-7. En espasa per equips, va superar la primera ronda en derrotar Itàlia i empatar amb Noruega. Va eliminar en quarts de final a Cuba i Gran Bretanya, però en semifinals cau davant Itàlia. Ara, 10-6. I Bèlgica, 9-7. A partir de 1928, va iniciar una llarga carrera al cinema. Va fer d'actor en 74 pel·lícules, entre elles, papers secundaris a produccions de Hollywood, com ara Rei de Reis, o Salomó i la reina de Saba. Alfons Brangolí Fotògrafs, Ainaceu 42, trobareu més imatges del Campionat d'Espanya d'Espasa per equips de 1930. Us en deixem un tast.